Esquerra defensa a Madrid l'acord amb el PSOE per mantenir l'estat d'alarma perquè diu que si no l'alternativa és l'extrema dreta. Són missatges d'una simplicitat esgarrifosa, però que són producte del fet que avui en dia arriba a un càrrec de responsabilitat el primer penques que passa per allà i que li jura fidelitat al partit i a la menjadora. Perquè abans no tenia on caure's mort i ara surt tot el dia per la televisió. I esclar, qui vol renunciar a un caramel així? Aquest conte de la por a l'extrema dreta serà el relat que ens vendran Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP perquè els continuem votant a ells. Voteu-nos, que si no arribarà Vox, ens diran dia rere dia. Però si no saben ni evitar que ens prenguin unes simples competències sanitàries per gestionar una crisi, què diantre han de saber fer ells, pobrets? Però a més, això és atiar la por a un fantasma, perquè això de Vox no és res. Són uns personatges que han viscut tota la vida de la subvenció pública, són uns morts de gana i que a sobre encobreixen a una família de delinqüents com ho són els Borbons. Però és que a més són uns caguetes que no tenen nassos ni d'afrontar les conseqüències d'un acte de protesta com és posar una bandera espanyola a Gibraltar. Ortega Smith ho va fer i va sortir cames, ajudeu-me, del penyal. Va fugir com una rata. Els independentistes, com a mínim, si fem un acte de protesta contra Espanya i ens criden a l'Audiència Nacional, assumim les conseqüències i anem i donem la cara. La diferència entre Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP i Força Catalunya és que els tres primers tracten com a infants als quals espantar per aprofitar-se'n els catalans i nosaltres els tractem com a adults a qui motivar per arribar a la independència de la nació.